més quilos. Sí, no parava, no parava. Però quan has entrat no sabia un vídeo. Entraven motos i tractors, o sigui. Molt bé, heu anat al camp també, no? Hem anat al camp, hem estat amb el Ramon, les senyores han pogut pujar... Bueno, les senyores i els senyors, bé. També, i no és la senyora, hem camuflat. Algun mascle una mica especial ha pujat a les màquines, hem fet un tas. Molt bé, doncs, a Rodona sempre cal presumir del poble, no? Sempre diem que no som ni millors ni pitjors, però capitalitzem una mica aquesta subcomarca de l'Alt Est. És a dir, perquè tot i ser un poble petit, som 1.300 habitants, però som el més gran de l'entorn. Per tant, som la capital també del tram mig del riu Gaià, el riu que neix a Santa Coloma de Queralt i desemboca al castell de Tamarit. També doncs, presumim en aquest sentit. I bueno, oferim una sèrie de serveis a la subcomarca, si és que li volem dir així, com són serveis sanitaris, de centre de dia, tenim la cooperativa, una de les més importants de la zona, tenim el Casal, que també ofereix una sèrie de serveis esportius. Casal d'aquí 4 dies, I tenim també aquests establiments, no? Que passen a vegades desapercebut, com és el restaurant Les Fonts, vull dir que passes per aquí al carrer i dius, bueno, aquí hi ha un restaurant, sí, doncs hi ha un restaurant, i a més que també fan unes melmelades, vull dir, molt bones i amb molta varietat. A prop del riu, bueno, què us he de dir? No sé si sou tots de ciutat o sou de pobles. De poble. Quants habitants sou? 1.300. Ara sabeu 1.299 quan ens carregarem aquest. No, jo no visc aquí, però tinc el goig de tenir la família haver sortit d'aquest poble. Això et salva, xaval. Són cosins seus. Sí, són cosins seus. La seva mare i la meva mare... Cosines germanes. Són cosines germanes. Sí, són pobles. I es porta al cor. Malgrat que durant molts anys, per circumstàncies, a vegades a distàncies i cadascú va fent el seu camí, però la veritat és que voleu que us digui, hòstia, això... El poble és el poble. Forma part de la meva... Això és nissaga de poder. Moltes gràcies, d'acord, moltes gràcies per haver vingut, per haver participat en aquesta sortida. Ha estat un plaer poder-lo organitzar. I nosaltres a vindre. La Lídia